vives de otra manera y recibes muchísimas cosas, conoces un montón de gente interesantísima, conoces iniciativas como esta, la del Consell de Veus per l'Esperança, médicos, fisioterapeutas, gente tan implicada que el mundo te parece mejor. Si realmente hay gente que puede y quiere dedicar su tiempo a esto, es que el mundo no es tan malo como nos dicen los periódicos y los noticiarios. M'agrada molt el nom, m'agrada molt el nom Esperança, perquè crec que és un ingredient molt important a la vida de la persona. O sigui, si no hi ha esperança, no tens un camí per on caminar. Crec que un missatge important seria que anessin, compressin una entrada per a aquest concert, pensessin que el que aporten ajudarà moltíssima gent i que vagin i disfrutin del concert. I si no poden anar-hi, sempre poden aportar, encara que no vagin a veure el concert. Jo crec que tant els malalts com el seu entorn aporta un moment lúdic on tu pots passar molt bé, disfrutar molt de la música i a més doncs, la recol·lecta per una molt bona causa, que és la recerca d'aquesta malaltia que cada cop és més important. Jaume Aragall, Montserrat Martí, Carlos Cosías, Maribel Ortega, Maria Miró i d'altres seran les veus per l'esperança. Segona edició del concert benèfic d'ajuda a la investigació contra el càncer de l'Hospital Clínic. Dia 24 de novembre a l'Auditori de Barcelona.